Bona tarda de nou, ja tornem a ser aquí al Municipal de les Comes, on en breus instants començarà aquesta segona meitat. Es prepara un doble canvi en files del Torredembarra, es prepara amb el número 8, Genís, i amb el 12, Marc Ruiz. Veurem qui han sigut els substituïts. Per part de l'Igualada continuen els mateixos 11 que han començat el partit: Yannick, Martí Giró, Batxa, David Pacheco, Martí Just, Johnny, Eloi Jiménez, Pau Vidal, Bernat Benito, Eri González i Iñaki Baez. Juga primera pilota pel Torredembarra, d'esquerra a dreta el conjunt visitant, de dreta a esquerra de les vostres imatges el conjunt igualadí. Primera combinació del Torredembarra per banda dreta, arribarà Iñaki per ficar el cos, és Batxa finalment qui la trenca, sortia fora de joc. Eloi i Martí no han participat en la jugada, ve la pressió d'Eloi, surt amb la pilota Sosa, que està actuant ara de central, de la primera meitat ho feia com a lateral dret. Primera pilota en profunditat buscant a Marc Ruiz, que acaba d'entrar al terreny de joc. La centrada de Marc Ruiz, talla a Giró i acaba refusant el central igualadí. Servirà de banda al Torredembarra, intenta guanyar-la Ismail, s'anticipa Pacheco, juga amb Yannick, va la pressió del propi Ismail, deixa la pilota cap a Eloi, la pressió del Torredembarra alta, és bona, acaba refusant Yannick, pilota en globus al mig del camp, on la guanya Genís amb el cap, però s'ha d'entrar a Pacheco. Pacheco busca la pilota llarga cap a Martí, Sosa amb ell, la pilota amb facilitat de Sosa cap a Òscar, la trenca Òscar, pilota que caurà al cap de Giró, que talla, l'entregava cap a Eric, Eric a punt de perdre, cau a terra Ismail i diu l'àrbitre que hi ha hagut falta del dorsal 18 igualadí. Recordem el resultat de 4-1 de la primera meitat en el doblet de Johnny, amb el gol d'Eloi i amb el gol en pròpia porteria de Marc Vidal. Per part del conjunt visitant ha marcat gol al dorsal número 10, Àlex Canyes. Pilota penjada dins l'àrea, surt Yannick amb els punys i la refusa. Atenció, l'Igualada que pot fer la contra, s'equivoca, recupera John però la torna a perdre. Eloi que cedeix endarrere cap a Yannick, Yannick amb el peu, mira Iñaki, atenció, s'equivoca Yannick, pilota recuperada per Soriano, pot fer la centrada Soriano, enganxat a lateral de l'àrea, fa la centrada John, busca el segon pal, surt Yannick i rectifica el seu error en la passada. Ara golpeja llarg buscant la cursa de Martí, tot l'avantatge és per Miró, fica el cos Miró, protegeix la pilota i servirà enganxat al banderí de córner Guillem. Guillem que busca a Soriano, cau a terra amb la lluita amb Iñaki, es queixa Iñaki, però ha estat falta clara, ha agafat Iñaki a Soriano i l'àrbitre no ha tingut cap mena de dubte. Miró, pilota llarga canviant de banda a banda, tallat ben col·locat Bernat Benito, però la torna a tenir el Torredembarra, és Sosa, apertura cap a Marc, pilota dividida al mig del camp, la guanya el Torredembarra, és Àlex, l'apertura cap a Ismail, pot fer la centrada Ismail, enganxat a banda, surt Giró al seu pas, arriba Bernat Benito en tasques de centrals i refusa la pilota. Sembla ser que un dels substituïts és David, al lateral esquerre, i és l'anterior central en la primera meitat, Marc Vidal, qui ocupa aquesta demarcació. Sosa, que actua de central en la posició de Marc Vidal. Atenció que recupera l'Igualada, pot sortir Johnny a la contra, cau a terra i hi ha falta. Minut 3 d'aquesta segona meitat. Guanya l'Igualada 4-1, victòria còmoda pel d'Edu Berrocal. Batxa surt des de darrere, combina amb Eloi per dins, Eloi s'equivoca amb la combinació amb Iñaki. Servei John de banda, buscant a Soriano, pentina Iñaki, l'acaba refusant Bernat Benito, que està actuant en aquests moments de tercer central.
Serveix ara Guillem. John rep la pressió de Pau Vidal, continua John. És Guillem, pilota en profunditat. Hi ha l'entrada baixa, diu l'àrbitre que no hi ha falta. S'ha quedat estès a terra, Àlex, continua el joc. Pilota en profunditat dins l'àrea, tallat Bernat Benito. Es queixa el jugador del Torredembarra del cop rebut de baixa i la pilota que finalment serà servei de cantonada pel Torredembarra. Servirà Sosa. No? Marca jugada Sosa, la centrada al punt de penal, treu el peu al punt Yannick, l'engalta Àlex, la pilota que ha rebotat al cos d'Eloi i es perd per línia lateral. Servirà Guillem de banda. La penja dins l'àrea, Guillem busca la pentinada, Soriano deixa bé amb el pi però no troba companys. Eric juga amb Pacheco amb Giró la trenca, no vol complicacions, la cursa de Martí amb Sosa, la guanya Sosa per dalt, la lluita Joni al mig del camp, Joni que acaba perdent la pilota però torna a lluitar-la, Joni se l'emporta finalment Ismail, juga amb Marc Ruiz intenta marxar, ho aconsegueix, però arriba l'ajuda de Pacheco a marxar Marc Ruiz, de Martí Giró, però Pacheco molt atent, s'ha acabat atenció a la centrada ara de Marc Vidal, no arriba la rematada de Soriano, se l'emporta Eloi. Pot haver-hi la contra d'Igualada, frena l'atac Eloi, combina amb Iñaki, la pressió en aquesta segona meitat més alta del Torredembarra, més intensos, ha sortit una miqueta adormit l'Igualada, veurem si reacciona el conjunt local. Juga Benito amb Yannick, l'apertura de Yannick cap a Iñaki, se l'emporta Iñaki, pilota cap a Eloi, Eloi enganxat a banda esquerra, encararà Miró, tira diagonal per dins cap a Martí, ha tallat Sosa, que es farà amb el control de la pilota. Sosa, pilota llarga, buscant a John, però troba Iñaki cau a terra, diu l'àrbitre se l'havia escapat el control al lateral, igual a dir, i servirà de banda, servei de banda, favorable al Torredembarra. Guillem, Iñaki, se l'emporta Soriano, novament Iñaki apareix per tallar, Pau Vidal l'acaba trencant, pilota que haurà dominis d'Òscar Ambrós, que és la primera pilota que toca en aquesta segona meitat, en el minut 7, gairebé 8 d'aquests segons 45 minuts. Hi ha Pacheco, pilota que acaba a peus d'Eric, Eric intenta marxar, talla Marc Vidal, se l'emporta Ismail que fa la diagonal, combina amb Marc Ruiz per dins, arriba Giró per tallar, cara a pilota viva, talla finalment amb el cap baixa, s'anticipa John a Joni, se l'emporta finalment Iñaki buscava combinar amb Eloi, però ha sortit amb tot Guillem i ha tallat. Aplaudeix Isaac Fernández de la seva zona tècnica, demana continuïtat amb aquesta intensitat del seu conjunt. És Joni que descarrega cap a Eloi cedeix endarrere cap a Giró, eix de la defensa. Yannick baixa, s'equivoca amb el control però ho esmena, combinant amb Benito de primeres cap a Iñaki, el control massa llarg d'Iñaki però li afavoreix el mal control també de Guillem i servirà de banda a Iñaki. Pilota cap a Joni li guanya la partida a Guillem, prova el xut, Joni, la pilota al travesser. Ha provat de sorprendre Joni des de casa seva, el xut que s'enverina i va caient. Òscar que se la mira i la pilota acaba estavellant-se al travesser, a punt de fer el cinquè. L'Igualada, genialitat de Joni, que li guanya la partida a Guillem i des de casa seva engalta un fort xut que s'estavella al travesser. Pilota pentinada de Guillem cap a Soriano, s'equivoca en l'entrega Soriano i recupera l'Igualada. Eloi, no està fi tampoc Eloi,
La pilota que la té el Torredembarra és John cau a terra i rep falta d'Eloi. Servirà la falta Sosa. Ordena l'àrbitre que Eloi es col·loqui a la distància. La penjarà Sosa, indica jugada a la centrada dins l'àrea. Saltarà, atenció, pilota Ismail, no ha pogut engantar el xut i pot sortir l'Igualada contra Eric. Pilota com a Martí, és un 3 contra 3. Arriba també com una acceleració Miró, continua Martí, s'equivoca la passada Martí. No li ha fet la passada ni a Eloi ni a Eric, i la pilota que acaba a dominis d'Òscar, que posa ja la pilota en joc buscant la cursa d'Ismail. Arriba Benito per tapar el forat que havia deixat Pacheco, intentava combinar amb Martí, anticipa Miró continua amb la pilota, avança metres, arriba Eric des de darrere per tallar i comet la falta. Penjarà la pilota novament Sosa a l'àrea. Jugada de perill per la porteria de Yannick. Es prepara, sembla ser el primer canvi. En fi, les igualadines. Farà centrada el Torredembarra, es passeja la pilota per dins de l'àrea i servirà finalment Yannick de porteria, la pilota que s'ha acabat perdent per línia de fons sense problemes. Escalfen Nuno, Carballo i també Joan Redondo. Es prepara, sembla ser que Bernat Sansano per ocupar la posició de lateral. Veurem si és per Pacheco o per Iñaki, quan ara hi ha hagut falta per aixecar massa el peu de Marc sobre Eric, i el propi Eric penjarà la pilota a l'olla. La penjarà Eric. Puja gairebé tot l'Igualada, només tanca Iñaki i Pau Vidal. Marca jugada Eric, la penja Eric buscant el segon pal, saltarà Batxa, la torna a posar dins, la rematada Joni, gol de l'Igualada, hat-trick del capità Joni. Ha marcat l'Igualada al 5è minut 13 d'aquesta segona meitat. La centrada d'Eric, jugada d'estratègia de l'Igualada, la penja buscant el cap de Batxa al segon pal. Batxa la torna a posar al punt de penal, on Joni, un dels més baixets de l'equip, acaba fent de cap al 5è aquell gol que al finalitzar la primera part l'havia tret Marc Vidal, rematant en pròpia porteria la pilota que ell prèviament havia pentinat amb el servei de cantonada d'Eric. Ara ho aconsegueix Joni, fa el tercer, fa el hat-trick al mitjapunta igualadí, l'avui capità de l'Igualada. Ha marcat Joni, Igualada 5, Torredembarra 1. Benito juga ja novament l'Igualada, es Batxa a l'eix central de la defensa, deixa a banda esquerra cap a Iñaki, combina amb Eloi, s'equivoca Eloi, ha ficat bé el peu Guillem, però el rebot ha favorit a l'Igualada i servirà de banda, ho ha fet ja Iñaki cap a Batxa, la retallada de Batxa sobre Soriano ha estat bona, Vidal no es complica i cedeix endarrere cap a
Yannick aquest descarrega la pilota cap a Pacheco, enganxat a banda dreta, juga amb Johnny per dins, Johnny marxa de 3 jugadors, rep la falta, cau a terra, diu l'àrbitre que no hi ha res, atenció que pot ser bona, la pilota en possibilitat d'Ismail cap a Àlex, la pilota finalment acaba refusant-la Martí Giró, s'ha d'intentar emportar Eric amb un control orientat, cau a terra Eric, i ha rebut la falta de Sosa, que ha deixat anar una puntada de peu a terra el jugador igualadí, que li recriminava l'acció. A punt d'arribar al quart d'hora d'aquesta segona meitat, domina l'Igualada clarament i còmodament per 5-1, amb el protagonista destacat avui de Johnny, amb aquest hat-trick, juga Eloi perd la pilota, atenció, que marxa John jugava amb Àlex, surt Bernat Benito per tallar, atenció que es complica Bernat Benito, pilota a l'esquena de Pacheco, ha rectificat bé la posició Pacheco, i ara sí que es preparen els canvis del conjunt igualadí, sembla ser un triple canvi, Nuno, Joan Redondo i Bernat Sanzano, veurem qui són els substituïts. Possiblement un d'ells sigui Johnny, per rebre els aplaudiments de la grada de les Comes, l'altre pugui ser un dels dos laterals, creient que pot ser David Pacheco, i Nuno, que podria entrar a ocupar la posició de Martí Just, Eric o potser Eloi, un dels tres de punta. I va Pacheco, combina amb Eloi, que està actuant ara com a mig centre, és Vidal, es queixava Batxa de que no l'havia vist Vidal, demana disculpes al migcampista igualadí, juga al conjunt blau, Eric bona la pilota en profunditat cap a Johnny, un pèl llarg, surt Òscar i atrapa. Juga allà al Torredembarra, Soriano, rep la pressió d'Iñaki, se l'emporta Iñaki, combina amb Vidal, pilota dividida, fica a la punta Vidal, atenció, pilota a peus d'Eric, Eric a la frontària fa una retea, pot xutar Eric, combina amb Johnny, novament Eric dins l'àrea, pot marcar Eric, la pica, fora! La jugada combinativa entre Eric i Johnny, hi ha hagut un rebot, la favorita a Eric, la sortida d'Òscar, l'ha picat. Eric sobre la sortida del porter visitant i a punt de fer el sisè, Eric. També hi haurà canvi en files del Torredembarra entre el dorsal número 6, Brian, i el dorsal número 20, Ibra. Marxa Eloi, un dels comentats, també ho fa David Pacheco. Al lateral dret serà la seva posició a Bernat Sanzano. Nuno, que entra ocupant la posició d'Eloi, i l'altre substituït és Eric, ens hem equivocat, no era Johnny, ha sigut Eric, i Joan Redondo, que actuarà com a extrem. Aplaudiments a les grades pels tres jugadors igualadins que han fet un gran partit, han entrat Ibra i Brian per part del Torredembarra substituint el dorsal 11 John i el dorsal 10 Àlex Cañas, autor del gol, i veurem pilota a zona de Nuno, ha tallat Vidal amb Johnny es gira, combina amb Redondo, primer intervenció de Redondo, fica una pilota enfrida cap a Martí, un pèl llarga, era bona, l'agraeix la passada Martí a Joan Redondo, salta Iñaki, talla amb el cap, i va Johnny, que avui s'està multiplicant, també en tasques defensives. Soriano es planta frontal a l'àrea, arriba Bernat partejant l'ajuda, deixa Batxa endarrere cap a Yannick, que se la troba de sobre, i servirà de banda Marc Vidal.
serveix Marc Vidal endarrere cap a Òscar, i va la pressió de Martí. Òscar la trenca, pilota a línia mitjos, sol Batxa, intenta baixar-la, s'equivoca Batxa, la recupera Brian, un dels jugadors que acaba d'entrar de refresc. Guillem amb Miró trepitja, es fa un embolic, es fica en un jardí, acaba refusant la pilota dividida entre Batxa i Brian, se l'emporta novament Guillem i va Miró cedeix endarrere cap a Òscar fa l'apertura a banda esquerra on l'espera Vidal. La primera és intentar combinar amb Ismail, no està precís al lateral esquerre del Torredembarra, i la pilota que serà favorable en servei de banda per l'Igualada. Bernat servirà amb Joan Redondo, Bernat novament Redondo combina bé amb Joni, se l'emporta Joni, combina novament amb Redondo, banda dreta de l'atac igualadí, la trenca Sosa, serà out favorable novament a l'Igualada. 20 minuts de la segona meitat, guanya l'Igualada 5-1, partit còmode pels d'Edu Berrocal, que han encarrilat ràpidament amb el gol de Joni de penal. Han vist però com Àlex empatava, però ràpidament novament reacció per part de Joni. Pilota ara en profunditat que buscava Batxa a Iñaki, massa llarga la passada del central esquerre de l'Igualada. Guillem servia cap a Ibra, no es pot fer amb el control. Ibra, atenció a la pressió de Soriano, se l'acaba traient bé de sobre Batxa. Nuno, que rep la pressió de 3 jugadors, l'acaba perdent Nuno, surt des de darrere el Torredembarra, recupera Nuno però juga amb Martí. Giró no ho veu clar, retrocedeix cap a Yannick rep la pressió de Soriano, juga bé cap a Bernat se li ha escapat el control i servirà de banda al conjunt del Torredembarra. És Marc Vidal i serveix ja cap a Ismail, cau a terra Ismail, diu l'àrbitre que continuï el joc, aplica la llei de l'avantatge, pilota per dins de Guillem, que buscava la desmarcada de Brian, surt des de la cova Iñaki, combina amb Joni, atenció que pot ser bona, es desplega l'Igualada amb 5 jugadors contra 2, continua Joni pel centre, l'apertura cap a Martí, pot fer la centrada de Martí, la deixa endarrere cap a Joan Redondo, el control de Redondo, es fa un embolic, encara Redondo amb la pilota, acaba perdent Redondo la pilota, la torna a recuperar Martí tira un canyo, intenta marxar Martí, fica el cos, Miró, cau a terra Martí, protesta Martí, es queda mirant el línier, no hi ha hagut res, juga Brian amb Guillem, quan es prepara el dorsal 19, Montserrat a la banda per entrar al conjunt del Torredembarra, pilota que buscava Ismail a l'esquena de Martí Giró, ha arribat Batxa en l'ajuda per tallar, atenció Bernat, que surt amb tot. Se l'emporta del Torredembarra, ahí va Ismail, rep la falta de Redondo, que serà amonestat, la targeta pel jove. Una cosa típica en aquestes categories, el jovenet a la primera que fa, veu la cartolina groga. Hi haurà canvi en les files de Torredembarra, entrarà Montserrat, veurem qui és el substituït. Sembla ser que serà Soriano, el dorsal número 9, qui marxi del terreny de joc. No gaire conforme amb el canvi. I entra Montserrat al terreny de joc, penjarà la pilota Sosa. S'incorpora ja el dorsal 19 a la meleca ja formada, la frontal de l'àrea, la centrada Sosa tancadeta, buscava el cap de Montserrat i va Vidal amb Sosa, se l'acaba portant Sosa, combina amb Ismail enganxat sempre a banda esquerra, ha perdut la pilota Ismail, Joni ha recuperat, combina amb Redondo, pot sortir a la contra l'Igualada. Redondo amb Joni, està tot sol Joni, marxa amb un detall de qualitat de Brian,
el Casa Brian i veurà la cartolina groga al migcampista tarragoní. Servirà la falta Bernat Sanchano, el dorsal 2 de l'Igualada. Ha entrat de refresc en aquesta segona meitat, substituint a Pacheco. La pilota penjada frontària buscant el cap de Nuno, pentina Nuno, atenció, li cau la pilota a Martí. Ha arribat Miró per ficar la punta del peu i enviar la pilota a servei de cantonada. Marca jugada Nuno. En curt està Martí, veurem si juga en curt o la penja, la centra a buscar el segon pal. Benito la torna a penjar, Joni, gol, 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 gol. Pòquer de Joni, gol de l'Igualada, la mateixa jugada que abans han fet Eric Batxa i Joni, ho fan ara. Nuno que la penja, boníssima en rosca a buscar el segon pal. Al segon pal, Bernat Benito la torna a despenjar buscant el centre de l'àrea i novament Joni, sol com un mussol, només ha de posar el cap per fer el quart en la seva compta particular, el 6è de la tarda de l'Igualada, festival de gols a les Comes, Igualada 6, Torredembarra 1. Pilota perduda ara pel Torredembarra i va ràpid Nuno per servir. Finalment deixarà que sigui Iñaki. 19 minuts per arribar a la conclusió d'aquest partit en el que l'Igualada sumarà 3 punts i es col·locarà en 42 i el Torredembarra continuarà en 12 punts, sent a l'antepenúltim classificat de la classificació d'aquest grup 2 de la primera catalana. Benito, desplaçament llarg de Benito buscant a Bernat, és bona l'apertura del 16 igualadí. Bernat retrocedeix i juga amb Giró. Aquest canvi de l'orientació del joc cap a Batxa, que ara està col·locat com a lateral. Iñaki fa de central. Pau Vidal s'incrusta entre els dos centrals per sortir amb la pilota. Giró tira un retall. La centrada ara Bernat, buscant a l'interior de l'àrea Martí. El refús amb Misto de Miró, l'acaba refusant ell mateix amb el cap. La pilota del mig de camp la guanyarà Giró. Finalment Bernat entrega cap a Nuno, la passada és boníssima, Nuno cap a Batxa. El control no ha estat bo del central igualadí. L'Igualada que en aquests darrers instants s'està agradant i tothom vol participar de la festa del gol en aquest partit. Servirà Guillem de banda, pilota llarga buscant el cap del Montserrat, que no ha tocat ni una pilota des que ha entrat al terreny de joc. Jugava Sosa, quina entrada tan lletja de Redondo, que veurà la targeta vermella directa. Tenia groga, però creient que serà vermella directa. L'entrada molt a destem, molt lletja de Joan Redondo. Absolutament correcta aquesta targeta vermella pel jove jugador igualadí. El jugador Guillem, que es queixa ostensiblement al terreny de joc, demana ràpidament les assistències mèdiques. Edu Berrocal, que consola a Joan Redondo, però l'entrada ha sigut força dura. I la veritat és que la targeta vermella ha estat clara. Si més no tenia ja tarja groga, hagués suposat la segona per aquesta entrada dels temps, però ha deixat la planxa a dalt
I ha sigut vermella directa. Guillem, que sembla ser que per sort s'ha recuperat, servirà la pilota Sosa, llarg buscant el cap de Montserrat, salta, baixa i es fa amb l'esfèric, Nuno no fica el peu, se l'emportarà Sosa, que ocupa ara el lateral dret momentàniament fins que el seu company reingressi al terreny de joc. Veurem com s'organitza ara l'Igualada amb 10 jugadors, potser passa a jugar amb un 4-3-2, deixant en punta només a Martí i Nuno. Montserrat que intentava fer un control orientat massa llarg i s'acaba perdent per línia de fons. Servirà Yannick de porteria. «15 minuts i això s'haurà acabat. 6-1 guanya l'Igualada en gols d'Eloi, Marc Vidal en pròpia porteria i el pòquer a Joni, quan ara Martí lluitava una pilota, encara la lluita amb Sosa. Sosa acaba traient-la netament cap a Ismail, acaba forçant el servei de banda favorable al seu equip. Juga Òscar amb Guillem. Guillem té metres per avançar i surt al seu pas Martí, també Nuno. Atenció que Guillem s'equivoca a l'entrega, recupera Nuno, és Vidal, Vidal amb Joni, Joni tot sol, retalla Joni, davant seu té a Brian, combina endarrere cap a Baixa, Baixa trepitja, endarrereix una miqueta més i combina amb el seu soci d'eix defensiu Martí Giró. Juga ara per banda dreta d'Igualada, és Bernat que tira diagonal, bona la combinació amb Nuno, descarrega el Bernat Benito, fa la centrada Bernat Benito, s'estavia el cos de Sosa, novament pilota cap a Bernat Benito, deixa cap al seu company Bernat la centrada i a falta de Bernat, ha indicat falta sobre Bernat, enganxada a la línia de fons, serà un mini córner per l'Igualada, s'apropa Nuno, que en detriment d'Eric, que és l'encarregat de posar totes les pilotes en joc. I veurem si en aquesta ocasió també Joni fa un altre gol de cap. Veurem ara la jugada d'estratègia que ens té preparar la pissarra d'Edu Berrocal, la demana tot sol Martí, la penjada dins, atenció, la pilota que cau a peus de Martí, pot encantar el xut de Martí, massa fluix, acaba aturant genoll a terra Òscar, sense problemes. Pilota llarga d'Òscar buscant el cap d'Ibra, que tampoc ha tingut gaires oportunitats de crear perill. Servirà Guillem de banda. Els dos equips que sembla que vol que s'acabi ja el partit, quan queda una mica més de 10 minuts més el temps d'afegit. Juga Brian amb Sosa, apertura a banda esquerra cap a Marc Vidal, creua a línia divisòria, combina amb Ismail, enganxadet a banda esquerra, pilota per dins cap a Montserrat, que no ha pogut controlar la pilota i juga des de darrere l'Igualada. És Giró amb Bernat, se li escapa novament el control al lateral dret de l'Igualada i servirà Marc. Brian ja amb la pilota. Sosa combina al mig de camp amb el seu company per la pilota. Arribarà Guillem per emportar-se la pilota, se l'acaba emportant Guillem, atenció que avança metres Guillem, combina amb Ibra dins l'àrea, la retallada d'Ibra li afavoreix el rebot, el xut fora. La jugada ara de perill del Torredembarra, Guillem que ha lluitat contra Nuno, contra Pau Vidal i contra Iñaki, se l'ha emportat, ha combinat amb Ibra entra dins l'àrea, intenta marxar de Baixa, el rebot li afavoreix i el seu xut marxa enganxat al pal esquerre de la porteria de Yannick.
intentava pentinar Nuno, la guanya Iñaki amb Pau Vidal, arriba Ibra per carregar amb el cos, la pilota serà favorable, indica línia a l'Igualada. Pilota cap a Nuno descarrega bé, juga amb Vidal amb Giró aquest cap a Batxa, trepitja Batxa, busca company, troba Iñaki, novament Batxa, no té pressa l'Igualada, toca i toca. Arribem gairebé al 80 de joc, quedaran 10 més l'afegit. Batxa, ara sí, busca la pilota cap a Joni, pot ser bona, buscant l'esquena de Sosa, ha saltat Sosa, tret amb el cap, el rebot li afavoreix a Bernat amb Nuno deixa endarrere cap a Giró, trepitja Giró i gira cap a banda esquerra on troba Batxa creua la línia divisòria, combina per dins amb Martí, ha ficat la punta al peu, Miró per tallar, és Guillem, juga amb Sosa rep la pressió de Martí, juga amb Marc busca la desmarcada en profunditat del seu company Ruiz arribarà a la línia a fons, tira un regat, s'equivoca i la pilota s'acaba perdent per línia de fons. Servirà Yannick, indica als seus companys que marxin lluny, que buscarà la pilota llarga, busca el cap de Nuno, salta amb ell Genís i la pilota tocada per Genís afavorirà els interessos de l'Igualada. Posarà la pilota en joc Iñaki, juga endarrere cap a Batxa, aquest Yannick, pilota llarga de Yannick buscant a Joni, enganxat a banda dreta ara Joni no ha pogut evitar que marxés la pilota, així ho ha indicat el línier i juga el Torredembarra ja novament, és Sosa, marxa amb un retall de Martí, descarrega a banda dreta en Guillem, quan ha caigut a terra Miró, continua la jugada d'atac del Torredembarra i és Ibra afrontar l'àrea, el xut final de Marc Ruiz, la pilota que sortirà fora banda i Miró podrà ser atès. Veurem si pot continuar Miró o no, sembla ser que té algun problema físic, es prepara a la banqueta, no sabem si hi haurà algun darrer canvi. I Miró que marxarà del terreny de joc, sembla ser que el Torredembarra acabarà el partit en 10 jugadors com ho està fent l'Igualada des de fa uns minuts per l'expulsió de Joan Redondo. Pilota buscant a Ibra, ha tallat Bernat, és Brian qui la baixa, Albert ha tallat Batxa, arbitrar de banda Guillem, la demanava Genís però prefereix jugar amb Montserrat, la baixa Nuno, intentava combinar amb Martí però no s'han entès, recupera Sosa, avança metres, és Brian, l'apertura cap a Marc Vidal, a banda esquerra, Brian novament, busca el desplaçament llarg, busca l'esquena d'Iñaki, talla ben col·locat Iñaki amb el cap, cedeix endarrere cap a Yannick, que l'agafa amb les mans i combina allà, la deixa cap a Batxa, aquest novament amb Yannick. Porter Igualada que juga amb el peu cap a Giró que retalla la pressió de Marc Ruiz, la pilota llarga buscant la cursa de Martí i massa llarga la passada de Bernat, surt Òscar i atrapa. Es pren el seu temps el porter tarragoní, és Sosa, juga amb Òscar novament, ve Brian a rebre, tot sol Brian fent el tercer central, surt la pilota jugada Brian, avança metres, combina amb Genís, pilota llarga, buscant novament l'esquena d'Iñaki, ha tallat una vegada més amb el cap
al lateral, l'esquerra igualadí, és Nuno. Nuno busca el desplaçament llarg cap a Joni, és bo. Veurem si arriba Joni, massa llarga la pilota de Nuno. Era bona la intenció del portuguès, però Joni no ha pogut arribar. Servirà de banda ja Marc, buscant el cap de Montserrat, ha tallat l'Igualada momentàniament, pilota dividida al mig del camp, se l'emportarà Marc Vidal, Pau Vidal, que la trenca, i la pilota serà favorable novament al Torredembarra. Puja a la línia l'Igualada, és Pau Vidal qui va pressionar a Ibra, a punt de recuperar Pau Vidal, se l'emporta Guillem, surt el seu pas Nuno, Guillem que deixa cap a l'eix de defensa, on troba a Marc Ruiz, que ara ocupa la posició de central a l'esquerra. Puja Marc Vidal, línies, combina amb Genís, tot sol al mig del camp. Igualada tancadeta àrea amb dues línies molt juntes a frontada d'àrea, és Guillem, que pot buscar la centrada. Guillem té al costat a Ibra, cedeix cap a l'extrem dret, deixa endarrere cap a Genís. Genís busca una passada interior que la intentava trobar amb Guillem, arribarà Nuno, es farà amb el control, però surt jugant des de darrere, repitja Nuno, desplaçament de Nuno, buscar la zona de mitjos de Joni, anticipa Marc Ruiz es presentarà a la frontària, tallat per Benito, atenció que pot ser bona la contra l'Igualada, és un 3-2, Martí la posa cap a Joni, a l'1 contra 1 cap a Òscar, la pilota massa llarga de Martí, i s'ha fet amb el control Òscar. Atenció ara, Ismail, és un 3-3, partit trencat, de porteria a porteria, tallat baixa, 4 minuts més l'afegit, partit que està en els últims minuts. Martí Giró, que juga amb Yannick, novament la pilota de Yannick, ara en llarg cap a Bernat, intenta marxar de Marc Vidal, ha tallat Marc Vidal, la lluita Ismail amb Giró, s'emporta Ismail, combina a dins l'àrea cap a Montserrat es planta davant de Yannick, intenta fer el xut, hi haurà córner, ha ficat el peu Pau Vidal, i la pilota s'ha perdut per línia a fons, serà córner que servirà a Brian. La centrada de Brian buscant el punt de penal, no salta ningú, l'ha tocat amb l'esquena Bernat Benito, evitarà que surti Sosa enganxat a la banda dreta, fent d'extrem, defensat per Nuno, se la porta bé Nuno cedeix cap a Pau Vidal, Vidal novament amb Nuno, deixa d'Esperó cap a Vidal, aquest cap a Iñaki, busca la pilota llarga cap a Martí, ha tallat bé Guillem, l'entrada dura de Nuno amb Guillem, pilota a Martí, atenció que no hi ha fora de joc, Martí continua Martí, es frena Martí esperant, i el jugador es recuperava i ha arribat l'entrada dura de Genís, que veu la tarja groga, la jugada un pèl còmica, pilota dividida entre Guillem i Nuno, es llencen els dos amb la planxa per davant, impacten un i l'altre, es queden els dos a terra, pilota que cau a peus de Martí, que es pot plantar un contra un amb Òscar, va mirant el jugador rival, si s'aixeca i quan veu que es recupera rep la tarascada de Genís, que l'àrbitre li ha mostrat la targeta groga. Serà Nuno qui posarà la pilota en joc, veurem si busca el xut directe o la centrada, i va Nuno, buscava sorprendre el pal curt, i així ho ha fet, tot i que la pilota no ha trobat porteria. Juga novament el Torredembarra, darrers instants del partit, no creiem que afegeixi molt l'àrbitre, tot i les interrupcions d'aquesta segona meitat, el resultat és molt clar, favorable al conjunt blau. Juga Brian,
banda dreta de l'atac del Torredembarra, intentava filtrar una pilota, la que ha tallat Batxa, Iñaki amb Nuno, novament amb Batxa intentava combinar amb Martí la buscava en profunditat, Batxa li ha donat el peu, ha anticipat Guillem, és Marc Ruiz, línia de mitjos, pilota oberta a banda dreta que novament talla amb el cap Iñaki, cedeix endarrere cap a Yannick, que acaba atrapant i jugant ràpidament amb Diró. Bernat, avança metres Bernat, arribarà a la línia divisòria, la creua allà Bernat, no li surt ningú al pas, continua Bernat, l'excursió de Bernat, que acabarà perdent la pilota, se l'emporta Genís. I va al Torredembarra. Genís amb Ismail pot ser una de les últimes pel conjunt visitant. Novament Genís enganxat a banda esquerra, pot fer la centrada de Genís, surt el seu pas Giró, intenta tirar un canyo però no li surt, se l'emporta Bernat Benito, quan l'àrbitre diu que ja n'hi ha prou, que amb 90 minuts n'han tingut bastant un i l'altre equip, que amb 6-1 no calia afegir res més, 6-1 ha guanyat l'Igualada. 4 gols de Joni, un d'Eloi i un de Marc Vidal en pròpia porteria. El gol del conjunt visitant l'ha fet Àlex Cañas. I amb les imatges dels jugadors que marxen camí dels vestidors, despedim aquesta retransmissió. Gràcies per seguir-nos des del Canal Blau i fins la propera.